Bona nit, senyora Arrimadas. Si em permet, li servirem el vi que ha demanat. Un priorat i un rioja. Perfecte, gràcies. Res de dividir el raïm per la seva procedència. Ja ha decidit què farà per sopar? La veritat és que tot em sembla deliciós, però només faré l'amanida Waldorf. Prefereixo un sopar lleuger, que demà m'espera un dia molt intens. Però es pot relaxar, si tothom sap que vostè guanyarà les eleccions. Ui, no, que te confías y luego acabas como Albert, que todos lo hacían presidente y ha quedado como mayordomo de Rajoy. Com vostè vulgui. Però aquella enquestadora del CIS vol convidar-la a uns aperitius. Que amable. S'han portat tan bé amb mi que suposo que no els hi puc fer un lleig. Bon profit. Tot bé? Era boníssim. Porti'm el compte quan pugui. I això? Raviolis amb foie i salsa de trufa. Gentilesa d'aquell empresari de l'Ibex. M'ha demanat que li digui que està molt contents amb el que està fent. I això? És d'aquelles dues socialistes d'allà. Li desitgen que vagi de gust i que les recordi quan s'hagi de pactar. Ja està. Ja he acabat. Truqui a un taxi. Un monovolum. Esperi, i el risotto de tòfona? És d'aquell directiu de La Sexta. Perquè és la presidenta, perquè és la presidenta, perquè és la presidenta i sempre ho serà. D'aquella taula del PP, per agrair-li que faci fora els independentistes. Caram, hi ha molta gent que l'estima i que vol que pugi ben forta, eh?